En el capítulo anterior... Cuando lleguen las leyes, los jueces las leerán y sabrán diferenciar la Constitución de una mierda autonómica. Cuando te llega una propuesta de financiación catalana, tú te la lees. ¡Mierda! Convertit el meu despatx en l'habitació de la planxa? Ai, reina, ja se sap, quan els fills marxen de casa. Que fort. Desapareix una estoneta. Home, 10 anys a Madrid i 2 a Miami. I us falta temps per ocupar el meu despatx. Mira, dona, no haver dimitit. I això que ho digui algú del meu propi partit, amb el que jo estimo el PSG. Escolta, tot això no serà cosa teva, oi? I ara, què dius? No en sé res jo de tot això. Quin interès podria tenir jo en fer-me un petó amb tu? Venga todos, animemos a Francesc Homs en este intento de conseguir una lista única. Que se besen, que se besen. Que no una lista única, carai! Així m'agrada. Que el govern espanyol treballi. I si mientras estamos aquí fingiendo, Pedro Sánchez encuentra la manera de ser presidente. Me han dicho que su idea no es muy buena. Casi. Lo he conseguido. Estoy en el sitio de Rajoy. Que hi ha una cosa que em va saber greu. Allò de Pujol enano habla castellano. Tan baixet soc. No, hombre, no, ya le dije. Además, nosotros el catalán lo apreciamos mucho. De hecho, yo lo hablo en la intimidad. ¿Ah, sí? Quedes amb l'os, padré. No hi ha paper. Pero cómo eres, Alberto, de parto contigo. Bueno, al lado de Llamazares cualquiera es gracioso. Se lo están pasando mejor que nosotros. No pueden saber que su pacto es mejor que el nuestro. ¡Rápido! Fijamos que nos lo estamos pasando bien. ¡Ríete! Quita, quita, Pedro, que yo no sé fingir. ¿Cómo que no? Pero si vas diciendo por ahí que no eres de derechas. Va, ríe. ¿Qué, ríete tú, Pedro. Lo siento. No tengo ningún motivo para reír. Ya lo sé. Te haré reír de felicidad. Imagina que te vuelven a llamar los empresarios del IBEX 35. ¡Ay, Albert! ¡Nos entendemos tanto! Disculpe, dígame. ¿Pueden bajar la voz? Por favor, están molestando a los otros clientes. ¿Molestando? Los estamos salvando de esos izquierdosos extremistas. Sálvenlos flojito, ¿de acuerdo? Mira, mira, mira qué complicidad. ¿Por qué son tan felices? ¿Por qué se ríen tanto? Oye, cuando quieras puedes parar de reírte de mí. Ay, perdón, perdón. Es que cuando pienso en el gol que te hemos metido, nos das tus votos y vas de número 5. Oye, ¿no podría ir un poco más arriba? Que tú vas tercero y no eres líder de ningún partido. No, hombre, no. Si es el número 5 es el mejor. Todo lo guay es con el número 5. Los 5 fantásticos, los 5 apóstoles, los 5 cerditos. De verdad, Pablo te ha puesto quinto porque te respeta. Por cierto, ¿y Pablo por qué no ha venido a la reunión? Pues porque tiene cosas más importantes que hacer que reunirse con el número 5 de un partido. No te pongas así. Si lo importante es que Pablo vaya de número 1. La gente ni se fija en los demás. Oye, que yo también soy un líder carismático. ¡Ay, Alberto, qué chispa tienes! Si estos están así, que no gobernarán, imagínate lo que se debe estar riendo Rajoy. Mariano, ¿estás bien? Disculpa. Simplemente es un recurso narrativo para enlazar este gag con el anterior. Bueno, vas allá. Soraya, ha llegado el momento de preparar el debate. Ay, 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 que te has emocionado.
Y ya te digo, tú hablando de hacer algo. Sí, he madurado. Le he estado dando vueltas y creo que lo mejor es que vayas tú otra vez. No estuviste nada mal. ¡Listo! ¡Me voy a pescar! Ni lo sueñes. No pienso volver a aparecer el pequeño de los Dalton al lado de esos tres. Ahora mismo los ponemos a practicar. Yo haré de Pedro Sánchez. Vale. Él será el moderador, Manuel Capo Vidal. ¿Es un maniquí? Sí, pero se mueve más o menos lo mismo. Vale. Y Cristóbal va a ser... Venga, a ver si lo adivinas. Sí, se puede. Sí, se puede. Casta, ¿quieres casta? Maduro, quiero un hijo tuyo. Tic, tac, tic, tac. Si es que lo clavo. Iglesias. Vale. ¿Quién hace de Rivera? Oye, ¿qué haces tú aquí? Bueno, la verdad es que yo es ver un debate y no me puedo resistir. ¿Pactamos? Ya, tírate de aquí, marioneta del IBEX, cuñado del PP. Vale, vale, ya me voy. Es que no puedo salir del personaje. Venga, va, empezamos. ¿Me siento aquí? Sí. Sí, vale. Venga. Muy bien, empiezo yo. Hola, soy Pedro Sánchez, soy muy guapo y muy cortito. El otro día me comí un montadito con palillo y todo. Sí, sí, sí. A mí me ocurre lo mismo. Que no, que me tienes que meter caña si te lo he puesto a huevo. Pues eres bajita y mandona. No, a mí no, a Pedro Sánchez. ¿Eh? Vale. Señor Sánchez, usted es el culpable de que no haya una gran coalición en España. Y usted dirá, a ver, lo ha propuesto. Mire usted, me daba pereza llamarle. ¿Por qué no me leyó el pensamiento? ¿Eh? ¿Por qué? Sí, me toca aquí Pablo Iglesias. Mi coleta tiene más parásitos que todo el Parlamento Europeo. Pero usted es un antidemócrata porque no deja votar a mis amiguitos catalufos. Mariano. ¿Dónde nos hemos visto antes? ¡Galerías Preciados! ¡Venga, céntrese! ¡Usted te ha llevado a España al desastre por culpa de tantos recortes! Y tiene el partido lleno de mangantes, dimita. ¡Sí, no sea indecente y conteste! No tengo ningún problema. Pero lo haré después de la publicidad. Y hasta aquí el debate. Nos vemos dentro de 4 años. Me voy a hibernar. ¿Estamos fuera ya? Bueno, ¡fua! Ha estado disputado, ¿eh? ¿Cómo me habéis visto? Perfecto. ¿Sí? Ya te puedes ir a pescar. ¿Eh? En la Patagonia hay un lago precioso. ¡Ay! ¡Sí! Gracias, equipo. Muchas gracias. De verdad. Muchas gracias. Me voy a comprar unos zancos para el debate. Oye, ya te puedes quitar la coleta, ¿eh? Mujer, qué prisa hay. Ole. Què es pot? Artur, què tal? Passa, passa. Com si fossis al teu despatx. Doncs què? Molta feina? Doncs mira, m'enxampes enfeinat. Ara tinc un tema molt calent. La polèmica amb en Junqueras per l'IRPF. No! Croissants de crema. En vols? Has posat un forn al despatx? Sí, mira, saps què passa? Ah, això mateix. Que m'ajuda a relaxar... Ai, carai. I què? Com va la refundació de Convergència? Mira, no ens n'acabem de sortir, eh? Uns volen canviar el nom del partit sense tocar les persones, oi? D'altres volen canviar les persones sense tocar el nom del partit. I ara estem provant de canviar el nom de les persones sense tocar el partit. Perdona, canviar el nom de les persones? Sí, jo m'he demanat Artur Gandhi, eh? I en Quico us dirà Quico Mas. És tan pretensiós, en Quico. I Willy Wonka està pillat? No, em sembla que no. Carles, escolta, que m'has canviat l'alçada de la cadira. Sí, és que la tenies baixeta. Està bé, eh? Està bé, però pensa que quan jo torni, d'aquí exactament... Què li ha passat al comptador dels 18 mesos? Ui, s'ha aturat.
Poc que me n'havia donat, tu. Deuen ser les piles. Carles, no estaràs pensant en presentar-te a la reelecció. Saps què passa? Que vaig prometre que deixaria la presidència quan el país estigués llest per la independència. I en aquests moments el país no està llest ni per muntar una verbena. Ni parlar-ne. Vàrem quedar 18 mesos. Perdona? Et penses que per nomenar-me dit pots tornar quan et dóna la gana? Sí. Bueno, clar, també tens raó, si he vist així, també està. Però vaig fer una promesa i penso complir-la. I una merda. Jo no penso fer cap més pas al costat. Sóc un president, no un ballarí de country. Jo em presentaré si em dóna la gana. Tu no et presentes si jo no t'ho dic. President, les últimes enquestes. Gràcies. I jo dic que et presentis, eh? No pots faltar la teva promesa. Sí, però és que jo vaig prometre que em retiraria, per tant t'has de presentar tu. I ara tinc plena confiança en tu, eh? A més, saps el que costaria tornar a posar la cadira a la seva alçada? Que no pot ser, que no puc passar-me tant de temps fora de Girona, que acabaré per l'enxava. Està bé. Doncs només queda una solució. Ja veuràs com s'hi arrul. Sí, ja molt bé, home. Què et sembla, eh? Escolta, nois, però segur que aquesta vegada va de debò, eh? Sí, sí, sí. Home, no pateixis per res. Va, prova la cadira, ja ho veuràs, eh? Molt bé, molt bé. Molt bé. Oh, sí, sí. Records de la família. Vinga. Millet! Júnior! Com ens hem de veure, eh? Ai, sí. Sempre se'n van els millors. Tenia tota la vida per davant. Tenir un bar és molt esclau. Perdó, se m'ha colat un tòpic d'un altre tema. Ah, el vols veure? Ho hem deixat molt bé. Vine. Què ha estat? Problemes de circulació? No. I una mierda. Lo han asesinado los cabrones del Banco Central Europeo. Se lo han quitado del medio porque era incómodo. Ya está. Los muy canallas. És la fi del gran somni europeu. Dels valors que van fer gran a la Unió Europea. En fi, què hi farem, oi? 500 euros en monedes de cèntim costaran més de passar per la frontera, però ja ens hi acostumarem, oi? Ei, però el que ha viscut no li pren ningú, eh? Que ha voltat per mig món. Oh, Andorra. Suïssa. Panamà. Les Bahamas. Alaska. Alaska és un paradís fiscal? No, un puticlub cerca de mi pueblo. Ai, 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 mare. No, Fèlix, Fèlix, Fèlix. Fèlix, s'emociona. Ai. Tranquilo, Félix. Sé fuerte, coño. És que me n'adoro que els moments més feliços de la meva vida els he passat al seu costat. Però, Félix, la vida és així. Mira'ns a nosaltres. Un dia tenim prestigi, Ferraris, mansions, ens enxampen. I què ens queda? Menos prestigio. El resto está igual, ¿no? Exacte. El que vull dir és que ho superarem. I tant que sí. Ja estic millor, estic millor, estic millor. Escolteu, voldria acomiadar-me per últim cop. Claro, Félix, claro. Ei. ¿Me han robado? ¿Quién ha sido? ¡Hijos de puta! Però... ¡Ladras! Mira, per la senyora. Encara li dec el regal de Reis. I després, el nou projecte de Duran i Lleida a Polònia. Voleu viure una experiència increïble? Després de l'extinció de tots els diputats d'Unió, aquí podreu tornar a gaudir de l'espectacle de veure'ns manant. Benvinguts a... Duranic Park! Motor Múnich patrocina aquest espai.
No me gusta presumir, pero la tengo muy grande. La mayoría absoluta. Pues, según las encuestas, se te va a quedar así. Por eso me has llamado, ¿no? No soy yo, eres tú. Querrás decir, no eres tú, soy yo. Pues eso, que eres tú. ¡Me voy! ¡Soy un intelectual y sé cuándo no encajo en un sitio! ¡Eso sí! ¡Mis principios están intactos! Espera, te dejas esta carpeta en la que pone papeleo Hacienda. ¡Tachán! ¿Pero qué es eso? Son sin techo. Los he disfrazado de cosas que hay en Madrid. Así se integran en el paisaje urbano y no se ven. Mira, este señor tan majo, ¿eh? Ahora es un semáforo. Ponte verde cuando pase yo, ¿eh? Artur, ¿pero qué fas? Protegir-me dels atacs contra el procés. M'ataquen per totes bandes. Acusacions falses, articles de Lucía, querelles, tuits d'en Duran, la Constitució... Oh, Déu meu, no em sento el tupé. Buenos días. Ha venido a escolarizar a su hijo en castellano, ¿verdad? Y a liberarlo del yugo catalán. La verdad es que yo venía a apuntar mi fila a taekwondo. ¿Tai qué? ¿Cuándo? Taekwondo. Bueno, antes que en catalán, mejor que hable taekwondo. A veure, si us plau, no us ho podeu repensar? No. Una mica de compassió. Només us demano un gest de bona voluntat. Bueno, va. Si te marches ahora, no soltamos a los perros. Por favor, no podeu suspendre amb una altra llei. Que amb tants suspensos, el Parlament ja sembla el currículum d'en Sergio Ramos. Lo siento, pero no. ¿Eh? Te vamos a suspender la ley catalana esta de no sé qué. Ah, y te vamos a multar por reírte de un jugador del Real Madrid. Escolta, constitucional! La veu d'un fill que et parla en llengua no castellana. He portat croissants de la pastisseria dels pares. Croissants farcits de lleis que volen millorar la vida dels catalans. Preneu-los. Assaboriu el gust de la democràcia. Tan intens que un cop el tasteu, mai més tornareu a tenir fam de menystenir la veu d'un poble. Joder, ahora me han traído hambre. Dame un euro que compro patates en la màquina. Por favor, sisplau, no podeu fer això. És molt important per nosaltres. No anuleu aquesta llei. Que no? Toma. No, no, no. Ah. ¡Heu picat! ¿Pero qué dices? ¿Qué habéis picado? Porque la ley que acabeu de suspendre es la ley catalana para prohibir referéndums. ¿Cómo? Una ley para prohibir referéndums. L'heu suspès. Per tant, els referèndums són legals. Fudeu-vos! Però això no vale! I tanto que vale! I ja us està bé, per suspendre lleis així a la babalà, sense llegir-les abans. Que sí, que nos las leemos! Ah, sí, las leemos! A ver, què posa la llei de pobresa energètica? Pues que queríais quemar pobres para obtener electricidad. Y eso es inconstitucional. Sí, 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 muy bien, muy bien. Oriol! Ha funcionat! Sí, hauries de veure la cara que se'ls ha quedat. No, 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 no. Els croissants els deixo aquí. Ara hauríem de parlar d'un tema... Bueno, no, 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 és que et dic que els croissants els deixo aquí. El que hauríem de dir... Escolta, noi, que farem un referèndum legal! Vols deixar de preguntar-me pels croissants? Oye, que igual l'hemos liado, que si voten i sale que sí se van, eh? Bah! Ahora se tendrán que poner de acuerdo con Ana Gabriel. Y eso si no está liada criando niños con una tribu. Salvajes. Tranquilo. Esto no se celebra hasta el 2030. Me han convencido. Uy, croissants. La democracia se parece mucho a la crema. Hola.
Vull posar una denúncia per assetjament. Ja, i qui l'assetja? Perquè massa guapo no ets. Els presentadors de televisió. Amb la moda aquesta de fer programes que es foten a casa de la gent, tinc tot el sant dia un presentador vivint amb mi. Ja, però als espectadors els agrada veure com és la casa de la gent. Però doncs com vol que sigui, com totes les p***s cases, petita i amb mobles de l'Ikea! Perdó. És que és molt molest. A veure, tot va començar un dia, mentre jo mirava un partit del Barça. Barça! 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 Què, mirant el Barça, eh? Com has entrat? M'apareixo si algú diu tres cops seguits Barça. Sóc aquí, eh? Aquí mateix. Perquè tu, Ramon, en cas d'incendi, a qui salvaries abans? A Messi o a la teva mare? Calladet, eh? Vull veure el partit. Tranquil. Els meus morritos no diran ni mu. En Ramon no tenia ganes de fer petar la xerrada. Que calli la meva nof! Pots treure la música indie? Ai, noi, quin caràcter. Ja ho pots ben dir. Collons, prou! Sí, és molest, sí. Però quan va acabar el cap de setmana, l'Albert Tom va marxar, oi? Sí. Però aleshores en va venir un altre. Bona nit, segon, segona! Guaita, en Ramon, què? Com van les plantes? Mortes. I aleshores arribo i en Ramon mata la planta! Que ha vingut, en Ramon? Mita'l, Ramon, ara ja no podem dir que tens bona planta! Gràcies! Sou molt bona gent! Me'n puc anar a casa, eh? És que tinc el dinar al foc. Han arribat a uns punts d'intromissió molt alarmants. Que fa temps que m'agrades. I volia dir-te... Buenas noches, señora. Buenas noches, señora. Oh, macho, eres un fenómeno. No! Prou famosos a casa meva. Fot el gambat. Però, home, ¿qué cena es esta? ¿O vaya a quedar con hambre? Tranquilo, Bertín os cocinará algo rico. Vamos a ver. ¿Qué tienes en la nevera? Esto es un armario. Un armario, dice. Es fenómeno. ¿Qué va a ser un armario si tiene los tranchetes ahí dentro? Venga, y para acompañar el queso, os he traído un fenómeno de vino. Buenísimo, macho. Vino de la barrica de Bertín, servido en gorra de la fábrica Inditex de Bertín. ¡Qué es el colmo! ¡Fenómeno! ¡Ole, ole y ole! Mira, eres tan guapa que por un momento he dejado de pensar en jamón. Però quina mena de floreta és aquesta? Ah, sí? Han començat a sortir junts. Li ha regalat un anell de diamants de la mina d'Albertín. Sisplau, pots posar als famosos un ordre d'allunyament? Ho sento, però els programes que fan a televisió són perfectament legals. Si no els vols a casa teva, hauràs de marxar de Catalunya. Potser hauré de menjar escarabats una temporada, però aquí no em trobarà ningú. Havia vingut fins a Pocotaligo perquè m'havien dit que hi havia un català. Company, plores pel referèndum? Tranquil, el guanyarem. I tant que el guanyarem. Opa! Joder, mama, jo volia anar a Euro Disney. Jo també, nen, però aquest parc està més a prop i és més barat. I el prospecte diu que hi surten bèsties que fan por. Bon dia tinguin. Voleu viure una experiència increïble? Després de l'extinció de tots els diputats d'Unió, aquí podreu tornar a gaudir de l'espectacle de veure'ns manant. Benvinguts a... Duranic Park! Però escolta, si això és el Parc d'Unió, per què porta el seu nom? On has estat els últims 20 anys, tu? I com han aconseguit tornar a tenir càrrecs? No serà pels nous afiliats? Molt graciosa! Ara veureu. Francesc Gambús va ser l'últim eurodiputat d'Unió en donar-se de baixa.
Em vaig acomiadar d'ell abraçant-lo molt fort. Així va ser fàcil arrencar-li un cabell. El més complicat va ser ficar-lo en resina per fer-ho com a parc juràssic, amb el coi de mosquit. Gràcies al quimicefa del meu nebot, vaig poder extraure l'ADN. Després, el community manager d'Unió va descompondre tota la cadena. Només calia omplir els forats. Vaig completar el codi genètic amb l'ADN d'un gat que corria per la seu d'Unió i que ningú sabia de qui era. I ja està! D'aquests ous han sortit clones d'antics diputats d'Unió. Passin i admirin com ostenten de nou el poder per aquesta reserva. Aquest és el meu llegat per a les futures generacions. Sí, també un deute milionari. Escolti, però vostè és democristià. No pot jugar a ser Déu. Déu? Va, principiant. Jo encara defenso la tercera via. Això sí que és un miracle. Ja venen els dinosaures? Què diu, ximplet? Són els creditors. No els digueu que m'heu vist. Tot això queda embargat! Endavant, senyors! La música també queda embargada! Cap problema, ja la canto jo! L'illa, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, Bruce Springsteen, que passes més temps a Barcelona que a casa teva... S'està parlant molt de la refundació de Convergència, de fer un partit més proper, menys elitista, més informal... Jo també vull ajudar a acostar Convergència als joves i ja he pres dues mesures. Una, m'he comprat una Game Boy. Psst, ei, amb el Tetris i tot, eh? I dues, he decidit fer un periscop amb els espectadors, que em pugueu preguntar en directe tot el que vulgueu. Som-hi! Va, va, que ens connectarem. A veure, això aquí... Vinga, connectar. Vinga, va, som-hi. Ja va, això? Sí? Un, dos, provant, un, dos, Girona? Sí? Un, dos, va. Vinga, va, pregunteu, pregunteu. Mira, ja tenim la primera. Ui, quina emoció. Sóc el primer president 2.0. Diu, on hauries portat els 2.000 xinesos que han vingut aquesta setmana a Catalunya? Doncs mira, el judici dels Mossos pel cas Benítez. A veure, què més? Què et sembla la coalició de Podemos i Izquierda Unida? De firet, eh? Però escolta, si encara no tenen ni nom, on van sense nom? Eh? Ah, mira, precisament, quin nom li posaries a la coalició? Siu, Coletas i Izquierda Unida. Ai, en Mas feia millor el monòleg. Quico, sisplau, Quico, deixa el mòbil, que ja tens prou feina, eh? A veure, pressupostos. No, això no m'interessa. Pressupostos, pressupostos. Si hi ha mal rotllo amb Esquerra, pressupostos, Barcelona, World, Girona. Girona! Home, Girona! Home, per fi, un tema interessant. A veure què diu. Diu, si li treus el Call i Can Roca i la Devesa a Girona, què et queda? Fàcil. Lleida. Qui creus que guanyarà les primàries de Convergència? Coi, doncs qualsevol alcalde que anomenin ha dit, com s'ha fet sempre. A veure, a quin perruquer vas? Ah, sí. Se n'ocupa el Departament de Parcs i Jardins. El seu lema és Podem. Va, prou, s'ha acabat, que sempre ho tireu tot pel costat personal. Si voleu, la setmana que ve ja seguirem. Catalans, catalanes, Bruce Springsteen, que passes més temps a Barcelona que a casa teva, visca Catalunya. Però Girona més! Passa, passa. Mentre jo mirava un partit del Barça. ¡Qué fenómeno! ¡No, qué fenómeno no! ¡Prou famós, perdó! Però... Poca meravella... Que fa temps que m'agrades i volia dir-te... Buenas que... noches. Bueno, ara obro. Però em diu que fèiem un tall, no? Què diu la llei de pobresa energètica, eh? L'última caixa, on t'ha començat. És tot mentira. Vols? Jo no penso fer cap més pas al costat. Sóc un president, no un ballarí de country. Què rius?
Mira, eres tan guapa que me está saliendo el vino ya que me está chorreando la chorra. ¡Claro que vale! ¡Y tanto que vale! ¡No, no vale! ¿Y quién hace de Rivera? Ay, una merda, espera, perdón. Perdoneu, ¿eh? ¿Cómo lo hacen? Es que, coño, yo no sé cómo coño, cómo se ríen tanto. Si yo... Increíble, macho. Un poquillo de jamón. Ya te enseñaré luego una cosa inconstitucional, espérate. Ah, però això mola. Aquest molava.